Els Mossos d'Esquadra de la Garrotxa segueixen sumant èxits en les seves investigacions. Després de detenir la setmana passada el grup acusat de perpetrar robatoris amb força a les comarques de Girona, el grup que va robar el supermercat Carrefour d'Olot i un dels implicats en la baralla de Plaça Catalunya en què es va utilitzar una escopeta retallada, ara han informat de la detenció de dues persones acusades de cometre l'últim robatori amb força i intimidació en un domicili particular de Castellfollit de la Roca. La detenció es va produir dimecres a Salt. Es tracta de dos homes de 27 anys sense domicili conegut. Els dos individus haurien assaltat el propietari d'un habitatge quan aquest es disposava a marxar de casa seva passades les 6 de la matinada del passat 12 de gener. Els assaltants van amenaçar i intimidar l'home en una habitació que hi havia en el mateix garatge. Els lladres també el van colpejar i li van sostreure el rellotge, diners en efectiu i pertinences personals. Els Mossos han conclòs que possiblement l'assalt s'hauria produït gràcies a l'ajuda, la infraestructura i la informació que els hi haurien facilitat altres persones. Els investigadors han pogut identificar aquestes altres dues persones que haurien facilitat la informació per poder perpetrar el fet. Els ha pres declaració en qualitat d'imputats en el robatori amb violència i intimidació. Els detinguts, amb antecedents, van passar divendres a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de Guàrdia de Girona, el qual va decretar la seva llibertat amb càrrecs.